Els geganters de Terrassa fan un balanç molt positiu de la seva estada a Menorca la setmana passada. La colla va participar a les festes de Gràcia de Maó, convidada per l'Ajuntament de la ciutat. A l'illa hi van viatjar els gegants nous, els modernistes i dos capgrossos, acompanyats per 25 membres de la colla. Tots van ser testimonis de la celebració dels 75 anys d'en Tomeu i Neguida, els gegants de Maó i els més antics de Menorca. També van participar en dues llargues cercaviles pels carrers de la ciutat, juntament amb l'altra parella de gegants de Maó, Pere i Gràcia, el nan Miquelet Salero, els gegants d'altres pobles de l'illa i els de Corbera de Llobregat, també convidats per l'Ajuntament. En tot el seu recorregut, els maonesos han obert les portes de casa seva per oferir menjar i beguda als geganters. En la seva visita a Menorca per les festes de Gràcia, la delegació terrassenca ha pogut viure de prop els salts dels cavalls, els tradicionals jaleos, la manifestació festiva més important a tots els pobles de l'illa. Durant la seva estada a Maó, els geganters de Terrassa han estat rebuts per l'alcalde de la ciutat, Vicent Tur. Ja tornats de l'illa, aquest diumenge els geganters de Terrassa han estat a Canet de Mar, a la Fira Modernista del municipi.